en un grup de pressió on els europeus residents puguin fer-se escoltar. L'Associació Europeus per Espanya té uns 500 membres i moltes coses a dir. Aquesta iniciativa va sorgir per donar veu als nouvinguts dels països europeus, un col·lectiu que a les Balears arriba als 127.000. Diuen que duen anys vivint a les illes, pagant impostos i vetllant per la indústria illenca. Són part dels residents europeus a les illes i reclamen ara el dret a ser representats. Per això han creat l'Associació Europeus per Espanya, un club obert a tothom des del qual fer pregs i demandes. Primera cosa estaba una cosa de las residencias, que para los europeos es todo un calvario de administración totalmente innecesario y él sale con un documento que no sirve para nada. Quejas a tope. El col·lectiu d'Europeus per Espanya també vol aportar els seus coneixements laborals. Les taxes de matriculació de vaixells o la gestió dels ports i aeroports són algunes de les preocupacions a tractar. Hay mucha gente que han vivido aquí ya muchos años, han apoyado ya mucho lo que es la estructura de negocio e industria de las Baleares, pero al fin y al cabo no tienen voz para poder votar. Y eso viene de hacer poderles registrar en el padrón y así a lo mejor aumentar y influir un poco. Més tard, i els altres membres de l'associació han decidit presentar firmes a la delegació de govern per agilitar els tràmits burocràtics dels residents europeus.